Bon dia, noies. Començarem ara el primer bloc de capítols, de l'1 fins al 5. Recordeu que en el primer capítol, doncs, abans que res, se'ns expliquen els dos grans escenaris de la infantesa dels primers anys de Carola Milà. Per una banda, recordeu que va néixer al carrer de Jaume Giral, al cor del barri de Santa Caterina. La nostra ruta literària ens hi vam aturar, tingueu-ho present. I l'altre gran escenari és la fàbrica on l'avi feia de porter, l'avi Salvador Milà. Recordeu que aquesta fàbrica és Can Pujades i està no ben bé a Barcelona, a Sant Andreu, és a dir, més o menys a prop de la ciutat, però fora del nucli, del nucli urbà del que és Barcelona. Aquesta fàbrica és una fàbrica gran, un gran complex industrial tèxtil, en certa manera és el trasumpte de Can Muntades, coneguda més popularment com a Can Fabra i Coats, que és un gran complex industrial a Sant Andreu. Per tant, aquests són els dos grans escenaris. Ella viu al carrer de Jaume Giral en una casa de pisos, molt humil, en un barri també molt humil, parla dels crits i els xiscles que se senten pel cel obert, les criatures que campen pel carrer. Aquest edifici de pisos està regentat per la senyora Marina, que és la que els lloga l'habitació on viu amb la mare. La mare ha quedat embarassada, no s'ha casat i d'alguna manera és molt jove quan queda en estat de Carola, i per, diguéssim, amagar aquesta vergonya, doncs la porten lluny d'on seria el seu domicili, és a dir, al costat de la família, a la fàbrica de Can Pujades, i li lloga aquest pis la senyora Marina. Allà té la criatura i allà hi passa els primers anys. No hi ha una veritable relació d'afecte entre la Carola i la mare ni entre la Carola i el seu avi. A l'avi el van a visitar de tant en tant perquè l'avi és el porter, com us acabo de dir, de la fàbrica de Can Pujades i bé, exerceix allà la porteria. Però no hi ha una relació amorosa ni una relació fluida en la família, ni tan sols hi ha demostracions d'afecte mai. Penseu que la mare de Carola l'abandonarà quan ella tingui aproximadament 5 anyets i es quedarà tota sola amb l'avi, amb qui tampoc no té una relació gaire propera, gaire afectuosa. I tingueu present que ja l'avi havia estat abandonat per la seva dona. Ara viu al costat d'una altra senyora, que és la seva companya, Paula, que fa una mica d'àvia de la Carola. Però la primera dona, la que seria la mare de Carola, també el va abandonar. Per tant, hi ha com un estigma en Carola que consisteix en el fet que totes les dones de la família han abandonat el clos, el niu familiar, i l'han privat d'aquest escalfor del contacte, de l'amor familiar. Per tant, Carola viu des del primer moment amb un sentiment de desarrelament, de manca d'arrels, però això encara aguditza més el seu sentit de llibertat, d'independència, de no voler-se encadenar a res ni a ningú. Ara mirem com explica els seus orígens, com va quedar embarassada la mare de Carola d'ella mateixa, de la protagonista, i és així. Pàgina 62, últim paràgraf. El noi Pujades devia tenir llavors 17 o 18 anys ben aprofitats. És el fill de l'amo. D'acord? Els amos de la fàbrica, que són el senyor Gumercindo Pujades i Teresa Belllloc, el fill és aquest noi de 16 anys. I, mentrestant, el porter de la fàbrica, que és Salvador Milà, l'avi de Carola, té una noia d'uns 14 o 15 anys, que és aquesta. També es diu Carola Milà, com la pròpia filla. És la filla de Salvador, és aquesta noieta i, en fi, hi ha atracció entre els dos joves i fan Pasqua abans de Rams. Vull dir que queda embarassada. La meva mare en tenia 16. No sé com, però deu ser cert, l'avi Milà els atrapava. La meva mare en sortia amb una bona pallissa i l'obligació de ser obedient si no volia trobar-se al carrer per sempre més. Penseu que l'avi Milà serà caracteritzat des del principi com un home, com us ho diria jo, com un home especial, en el sentit que, en tant que porter, ell és el confident
de l'amo. Per tant, li explicarà tots els moviments dels treballadors que en aquell moment, que és un moment de conflictivitat social important, doncs els treballadors a vegades es mouen i s'agrupen per fer vaga, per fer protesta, fins i tot hi ha tot el moviment anarquista dels primers anys de segle. Per tant, l'enfrontament entre obrers i patronal està a l'ordre del dia. Aquest avi Milà serà el confident de l'amo i li explicarà, espiarà els treballadors per anar a explicar a l'amo què es mou en el si de la fàbrica. Per tant, acostumant com està a espiar tothom, és un home doncs d'una doble mirada, de mirada molt freda, de mirada interessada, i així és com el veu la Carola. Aquest home acostumat a espiar espiarà també la filla i després l'Anita. Per tant, ho veu el que passa entre la seva filla i aquest jove fill de l'amo, i diu, sembla també que quan el meu avi els atrapava, la mare ja m'esperava. És a dir, ja estava embarassada, va arribar una mica tard i per tant ja la cosa estava en marxa. La van tancar a casa sense parlar amb ningú i quan va ser hora, és a dir, quan ja va ser ben visible l'embaràs, van llogar l'habitació a casa la senyora Marina, que ja estava advertida. Em van registrar amb el nom de la meva mare, és a dir, les dues dones, les dues noies, perpetuen el mateix nom. Mai no he vist la meva fe de baptisme. Probablement em van batejar Sant Pere de les Poeles, recordeu que és l'església la primera a la qual vam entrar i que presideix tota aquella zona del barri de Santa Caterina, i amb la crema de l'any nou, és a dir, de la setmana tràgica, va desaparèixer tot el registre. Per tant, d'alguna manera no hi ha constància del seu primer naixement. Quan tingui el segon naixement, el segon bateig, amb Paquita Reinal, ella ho dirà. Enlloc no hi ha constància de la meva naixença, d'acord? I fins i tot, quan de la primera naixença no n'hi ha, perquè va ser cremada, però a la segona naixença, és a dir, el bateig amb la senyora Reinal, que serà el convent de les Clarisses, al davant del portal de Sant Iu, és a dir, molt a prop de la catedral, allà també hi haurà una gran crema i una gran destrossa l'any 36 amb la guerra, i diu, per tant, enlloc no hi haurà constància de la meva doble naixença. Va naixent cada vegada que canvia d'identitat o que la seva identitat es transforma i la suma de totes elles la portarà al final, però en qualsevol cas fixeu-vos en aquesta actitud d'anar esborrant, d'anar cremant etapes. Ella també, amb les seves mentides, anirà esborrant el passat, els orígens, i farà cada vegada que li interessi tàbula rasa de tot. Aneu a la pàgina 63 i mireu la caracterització de l'avi. A final del primer paràgraf, l'única autoritat que hi havia enfront meu era l'avi Milà i jo no me l'estimava. Després he sabut que podia tenir bones raons per no estimar-lo. Era un home vil i va tenir la mort que mereixia. Va ser assassinat, recordeu, ell i la companya, la Paula, tots dos, en un moment en què hi havia una revolta d'obrers, els treballadors de la fàbrica, i com que l'avi els havia delatat, n'havia fet delació davant de l'amo, i l'amo ja sabia, els que estaven més a prop de la protesta, de la vaga, doncs empipats i enfadats, una nit es van armar, van anar a buscar-lo a la porteria i el van matar, el van assassinar a boca de canó, d'alguna manera, a ell i a la companya. Quan el Carola va arribar, era la mateixa nit en què va conèixer la mort de Feliu Tobies, el seu primer amor d'adolescència. Quan va arribar a la casa, els va trobar enmig d'un bassal de sang i, per tant, aquella nit es va enfrontar a tres morts alhora. La de l'avi i la Paula, morts cruels i sanguinolentes, i la mort de Feliu Tobies, que no va veure, però la va saber pels diaris, enmig de l'atemptat anarquista i la tortura posterior. Aquella nit, la seva coneixença de la mort, la primera experiència de la mort d'aquesta forma traumàtica, la va dur a moure's i moure's, caminar i caminar, i així va ser com va arribar a avortar d'aquest primer embaràs que ella ni tan sols acabava de tenir clar. Ho sospitava, li semblava que era així, però va caminar, posar-se a caminar desesperadament, i així va sentir que li baixava la sang i, per tant, va ser un avortament. Continuem.
Fixeu-vos en l'últim paràgraf que diu: no em va fer mai cap carícia, l'avi. Els seus ulls suaus, com la seva veu, et miraven sempre quan tu no el miraves. Vaig descobrir-ho ben aviat, això. És a dir, va descobrir aviat que l'avi l'espiava, que sempre tenia un ull clavat de l'avi en la seva persona, perquè estava acostumat a ser, com us he dit abans, el confident de l'amo. Avancem a la pàgina 71 i veurem exactament una altra de les característiques de la narradora protagonista, és aquesta capacitat de mentir de què us parlava. Pàgina 71, tercer paràgraf. Altres vegades la senyora Marina, la propietària d'aquest bloc de pisos en què va viure els primers anys amb la seva mare, llançava el seu crit i em feia pujar a perpelar pèsols o fer els llits o aixugar-li els coberts com feien totes les criatures del veïnat, així que aixecaven dos pams de terra. Ella era una mica la que dirigia el moviment de tots plegats i feia pujar les criatures per ajudar-la. Després tornaria a contar totes aquestes coses d'una altra manera, tal com ho feia arrencant d'aquestes senzilles veritats una història sòrdida davant els ulls de la senyora Reinal, plens d'agraïdes llàgrimes. És a dir, explica aquests orígens com una vida miserable, ruïnosa, pobríssima, perquè la senyora Reinal li tingui llàstima, li tingui misericòrdia i l'aculli a casa seva. És així com ella entrarà en un cercle absolutament desconegut, en un cercle social, en un estament social que no coneixia fins llavors, però això li proporcionarà benestar, formació, instrucció, tranquil·litat i, d'altra banda, la possibilitat de relacionar-se doncs, amb les famílies benestants de l'època. Avancem amb més característiques i esdeveniments. Pàgina 75, mireu aquest sentit de desarrelament absolut de què us parlava. No tinc cap fotografia de la meva mare ni de ningú de la meva família. És clar, quan alguna vegada m'entretenia a repassar àlbums farcits de fotografies de tota la parentela del meu marit, vol dir de tota la família Plans, que ja us he dit que és molt extensa i d'alguna manera és un clan familiar, doncs ella se sent mancada d'aquests referents, d'aquests lligams. Li dol, en certa manera, però mesuradament, és a dir, relativament, perquè també, com que li manca això, se sent absolutament lliure i independent, és a dir, desvinculada de tot i de tothom. Pensava que era una forma de recordar que a mi m'era vedada, prohibida. Ella no podia recordar la mare, l'avi, res. No podia recordar perquè no tenia aquests lligams, fotos, àlbums familiars, records d'infantesa. I al mateix temps em sentia com nova de trinca, lleugera, sense cap llast, és a dir, sense cap pes, sense equipatge, d'alguna manera, i absolutament independent. Continuem, doncs, a la pàgina 92. Ja hem passat de capítol i som en aquell episodi en què ella entra en el convent del Bon Consell. Per què? Perquè quan la mare l'ha abandonat i se n'ha anat, agafa un farcell amb la seva roba, se'n va, d'alguna manera salta per la finestra, per l'ampit de la finestra, i els deixa plantificats a l'avi i a la Carola, perquè en aquell moment ja vivien a la porteria de l'avi. El lloguer a casa de la senyora Marina doncs tenia una durada i se'n van anar a viure a casa l'avi, però la mare ho va resistir poc i va marxar. Per tant, està abandonada. Els amos de la fàbrica, de la indústria tèxtil de Can Pujades, són coneixedors que aquella nena és filla del seu propi fill. El fill l'han enviat a Anglaterra a fer estudis i a convertir-se en un gran comerciant i en un gran industrial. Per tant, no hi és, ha desaparegut. Però aquella nena té consciència que és filla del propi fill i li busquen una col·locació. La primera és un bon col·legi, i aquest és un col·legi de religioses en què hi van noies molt riques. El que paguen la matrícula o la donació de les famílies riques serveix per pagar la instrucció de les nenes pobres. Ella hi ingressa com una nena pobra, evidentment. I amb aquesta capacitat de, com us ho diria, de fer comèdia, de fer teatre, de mentir, d'inventar-se les coses, doncs prospera en el convent. Per què? Perquè en el convent, evidentment, les monges ensenyaven a ser auster, a ser sacrificat,
imposar-se un mateix metes difícils, obstacles complicats de superar i, per tant, es feia abstinència, es feia dejuni, es feia molt de treball, es passaven penúries, es passava necessitat, s'ensinistrava les noies a resistir el fred, la gana, el dolor, i ella troba una via per ser excel·lent, perquè li importa poc, és una noia jove, i li importa poc li importen poc aquestes proves perquè les pot resistir molt bé. Llavors vol ser la primera en totes les proves, la primera a superar la gana, la primera a superar el fred, la primera a treballar, la primera de classe, i per tant ho resisteix tot i es converteix quasi en una, diguem-ne, santa, persegueix la perfecció i a ulls de les monges i de les companyes es presenta com la més perfecta de totes, és a dir, aspira a una santedat quasi sobrehumana o sobrenatural. Fixeu-vos com ens presenta ella mateixa aquesta actitud que desenvolupa en el convent. Sabia, sóc a la pàgina 92, a la tercera línia, a mesura que anava aconseguint la meva primor i creixia, que el temps m'aniria empenyent cap a fora d'aquelles parets protectores tan fredes però tan segures. I jo no volia anar-me'n. Encara que és una persona molt desarrelada, en certa manera busca sempre un espai protector on poder, d'alguna manera, situar-se, trobar el seu hàbitat i d'alguna manera prosperar a partir d'aquell moment. Com altres tantes vegades a la meva vida, me reparia forta aquella sòlida companyia, així com els simis nounats s'arrapen al pelatge càlid de la mare. Jo no volia anar-me'n i, com sempre, com ho aniria repetint cada vegada amb més lucidesa, preveia que seria rebutjada. I per evitar-ho, m'inclinava endavant en una caiguda vertiginosa amb una donació de mi mateixa, és a dir, tot sacrifici, passa gana, passa fred, fa treballs, estudia més que ningú, tot ho fa més que ningú per presentar-se com un exemple de santedat, donació de mi mateixa, que era, al mateix temps, una pura comèdia. És a dir, està mentint, representant i fent teatre, com tantes altres vegades ho farà en la vida. Anem avançant i ara ens posem a la pàgina 115, en què com es va desplegant. Últim paràgraf i diu: he decidit no continuar en primera persona, he llançat a la paperera no sé quantes quartilles i no puc avançar. Si vull dir amb claredat tot el que va passar l'any 1913, tot el que em va passar a mi, i ho faig recorrent als meus sentiments, em faig tal garbuix que no aconsegueixo sortir d'una atmosfera de melodrama. Efectivament, són moltes coses. L'any 13, ella ha sortit del convent perquè les monges s'adonen una mica del seu joc i de la seva comèdia, la fan fora, torna a casa de l'avi, llavors els amos de la fàbrica de Can Pujades, veient doncs que no ha sortit bé aquesta idea d'internar-la en un convent per donar-li formació de senyoreta, li busquen com a mínim una col·locació perquè es guanyi la vida, i ella se'n va a despatxar guants en una botiga, diguem-ne, una mica glamurosa de Barcelona, entre el carrer Ferran i el carrer Avinyó, recordeu que també hi van passar a la ruta literària, que es diu a Can Campins. Allà despatxa guants i coneix el jove Feliu Tobies, que és el seu primer amor, un amor d'adolescència, aquest jove noi anarquista que l'atrau perquè és un noi entregat als ideals de justícia, de pau, d'igualtat, de llibertat, etc. Però acabarà d'una manera tràgica aquest amor, perquè Feliu Tobies morirà en l'atemptat anarquista que ell i els seus companys preparen i que finalment es du a terme a la pròpia Rambla de Catalunya, d'acord? De Barcelona. Quan se n'adona, doncs ja té aquest contacte amb la mort, que és una manera ràpida, traumàtica, de madurar i d'entrar en el món adult. Per això gira cua, quan veu l'avi i la Paula, gira, se'n va i es posa a caminar sense rumb fix. D'alguna manera vol alliberar aquest trauma de tenir el primer contacte amb la mort.
Per tant, no sap si fer-ho en primera o en tercera persona. Final de la pàgina 116. Només si parlo en tercera persona i em recolzo en uns fets concrets que em determinen, fora de mi mateixa, m'allibero d'una inevitable monotonia. El dolor és tan semblant al dolor. Aquella noia que jo era, dreta davant el bassal de sang, d'on ja havien tret el cos de Salvador Milà, assassinat en represàlies per una de tantes delacions, vol dir que havia estat el confident de l'amo i li havia explicat, havia delatat els seus propis companys treballadors. Com havia fet de tanta gent anònima que ell havia tret del pas, o sigui, els havia eliminat, els havia tret del pas, els havia tret del davant, confessant a l'amo què feien i què volien. Sense dubtar ni una mica, aquella noia que jo era, com ens ha d'explicar la nàusea que sentia amb la por d'una altra cosa que res no tenia a veure amb tot allò, la por d'estar embarassada, la por d'haver-ho de dir a la Paula, perquè no sabia que també era morta, és a dir, se li barreja tot. La por, la nàusea de la mort, de la sang, amb la por i la nàusea de l'embaràs, i per tant fuig, fa una fugida endavant i es posa a caminar sense sentit i sense rumb. L'altra pàgina diu, vaig caminar molt, vaig passar per davant la botiga de guants, però no hi vaig entrar. Era una fuga endavant, com tantes vegades faria, però no sabia en absolut a on anava. Camina que caminaràs, com es diuen els contes de fades. Potser va ser la llarga caminada que em va fer avortar. La senyora Reinal em recollia, la va trobar mig desmaiada per allà a Sant Felip Neri, per allà als carrers de Barcelona, i la va recollir. Com qui recull un gat de terrat ple d'esgarrinxades i malmès. M'havia fet pujar el cotxe ajudada pel xofer. Era la primera vegada que anava amb automòbil. Em preocupava no tacar l'encoixinat perquè sentia fluir la sang. Puja en un cotxe de luxe i sent que allò que li passa és un avortament, és una mica més que una regla, i li fa por davant d'un cotxe tan sofisticat, doncs tacar els seients. I la por, aquella por arrapada a la meva pell, fugia també perquè estava convençuda que el meu cos tornava a ser com sempre i el petit dolor no era gaire diferent del dolor acostumat, és a dir, el dolor de cada mes, de la menstruació, ara li ve una mica més intensificat, però de seguida recupera la normalitat, de seguida recupera el benestar del seu cos. M'adormia en el llit flonjo, el que li va preparar la senyora Reinal, perquè viu en un pis luxós al Portal de l'Àngel, per tant ja té contacte amb el benestar de la gent burgesa, i pensa mantenir-ho, pensa conservar-ho, perquè un cop l'ha trobat no vol deixar-lo escapar. M'adormia en el llit flonjo, disposada a defensar aquell benestar que s'estenia damunt meu, lleuger com l'adredor de seda. És a dir, té contacte amb aquestes riqueses, amb aquests luxes, amb aquesta vida regalada, i no vol que se li escapi. D'alguna manera, tota la història de Carola estarà marcada per aquesta persecució del benestar. Hi ha un cert hedonisme, una certa voluntat de ser feliç, d'estar satisfeta, i ho veurem al llarg de tota la seva trajectòria biogràfica. Al costat d'aquesta persecució del benestar, de la riquesa, de la satisfacció material, hi trobarem l'ànsia de llibertat. Així tenim encaminada la trajectòria vital de Carola, la protagonista. Fins aquí, noies.